Presentem el tresor de Karim, novena finalista del Premi Fundació Bancaixa de Literatura Juvenil, que ha escrit Jesús Mollà i ha estat publicat per Edicions Bromera. Jesús, benvingut, enhorabona. Moltes gràcies. Enhorabona també als finalistes, els finalistes també cal felicitar. Sí, és un premi moltíssim de prestigi i, per tant, ser finalista és una gran alegria i una gran satisfacció. Presenta aquest tresor de Karim, una novel·la en dos escenaris, dos èpoques, la meva tradició, dos nivells. Sí, la meva tradició literària, almenys pel que fa a la literatura infantil i juvenil, és de la narrativa fantàstica. I aleshores, en aquesta història no he renunciat a un plantejament de narrativa fantàstica i entonces estem jugant en la idea de allò de que un escriptor queda atrapat per la història que escriu i allò d'un lector que queda atrapat per la història que escriu. Doncs el que he fet ha sigut prendre-ho literalment. I literalment, escriptor i lector queden atrapats per la història que s'està desenvolupant. Presentant a Àlex i presenta a Robert. Àlex és el nom del meu fill menut, que li devia una història, perquè en una altra història anterior havia sigut Nico el protagonista, que és el meu fill major. I aleshores Àlex és un adolescent, típic adolescent, no li agrada estudiar, s'avorreix a l'escola, però no deixa de ser una persona molt curiosa, molt inquieta. No t'ha dit el teu fill pare, podies haver contat una altra cosa. No, realment, com he dit en la dedicatòria, les llavors de la història estan en la família i d'alguna manera el lloc, l'espai geogràfic on transcorre la novel·la, que és Xàbia, que és la costa, és un espai que familiarment té molt de sentit i per tant, d'alguna manera, ell també s'ha sentit un poc identificat en aquest personatge. Ara ja no és el que era, però ho és. I aleshores, este xic fa fugida de classe un dia i es troba un veí que és escriptor, el qual coneix, i l'escriptor està un poc atrapat per la història, i ahir hi ha un intercanvi d'idees, i l'escriptor li dona a llegir el manuscrit a Àlex. A partir d'ahir ja no vull revelar res més, el cas és que els dos acabaran atrapats per una història. Per una història, i això és la història del tresor de Karim. I ahir apareix Karim, sí. Apareix Frank Simó, presenta aquests altres personatges. A veure, Karim és un típic pirata corsari del segle XVI que ve ací a rapinyar, però que és molt ambiciós. I aleshores ell vol buscar un regal per a un sultà, el sultà d'Istanbul, amb la idea d'aconseguir ser almirall de la seva flota. El regal el vol portar, però una tempesta fa que acabi caigant en Xàbia. I Fra Simó és un rescatador d'estos que acostumaven a anar a Alger a rescatar cautius. Però és un rescatador molt especial en el sentit que no és net. Aleshores, realment, Karim i Fra Simó són el mal de la història i el bé de la història el representen tots els personatges que d'alguna manera són víctimes de la seva ambició i de les seues ganes d'acumular riqueses i poder. Vicent, quins valors has volgut destacar en el tresor de Karim? Bé, perquè la literatura juvenil és una literatura de valors. Sí, amagat darrere d'esta història, que en principi és una història que respon a un perfil clàssic de novel·la d'aventures, evidentment hi ha un poc el triomf de l'amistat, el triomf de les persones humils que treballen i que busquen combatre els poders que d'alguna manera els constrinyen, no? I jo crec que aquest és un poquet el missatge secret de la història. També l'intent de que la Mediterrània no siga només un espai d'una costa, sinó de dues costes. I aquests intercanvis entre el nord d'Àfrica i la nostra costa han sigut històricament molt corrents. I he volgut també parlar d'això, no? De la proximitat que hi ha en la nostra història i la història dels pobles del nord d'Àfrica. Has dit que Àlex és el teu fill, però com va arribar la història? La història te va arribar un dia? No, la història ha sigut molt complicada de parir, he de dir. Tan complicada de parir que d'alguna manera este joc entre la narrativa fantàstica i la narrativa, diguem, més realista està propiciat precisament per la meva angoixa com a escriptor per poder desenvolupar la història. I al final ha sigut possiblement els meus maldecaps en aquesta novel·la el que han conduït a aquest desenvolupament, perquè en principi volia que fos una història més plana, no tan complexa, però bé, al final ha sigut així. Un maldecap generós perquè ara milers de xiquets poden gaudir del tresor de Karim. Espero que així siga i crec que a més que és una història que pot posar-nos en contacte amb una part molt interessant de la nostra història com a poble. Quedem en aquest missatge. El tresor de Karim, Jesús Mollà, finalista del Premi Fundació Bancaixa de Literatura Juvenil, que ha estat editat per Edicions Bromera. Molt d'èxit en aquesta novel·la i en des que vindran. Moltíssimes gràcies, així ho esperem així.